tarda, que com deia en Pedro, diu això com els cargols, que donen ganes de sortir amb el projecte. Aquest és un acte organitzat entre IDEA, Associació Cultural, l'Ajuntament de Mer i el Cercle de la Selva del Bacallao Cooperatiu de Terres Gironines. Una mica per donar a conèixer els valors de l'economia social, però també de la transformació social, que sempre diem que comença, són els valors d'una economia basada en la persona i en els valors de cuidar aquest món on vivim. En aquesta xerrada, que es diu Activisme agroecològic i cultural per a un món més vell i just, doncs la tenim a càrrec de Pedro Burruezo, que segurament molts ja el coneixeu perquè ell ha participat en diverses activitats aquí a Mer. I una mica jo li comentava aquesta tarda que el conec en la seva faceta musical, però no en la faceta agroecològica, que tinc moltes ganes d'escoltar-lo també en aquesta vessant. Així tindrem aquesta estona amb ell, amb aquesta xerrada, si voleu debatre, si voleu comentar. Tindrem el visionat del llenguatge secret de les plantes, que just avui l'Àlex, que ve de ser aquí, està recollint un premi que els hem atorgat. I després acabarem amb alguna peça musical. Sí. Doncs vinga, endavant. Doncs, sobretot, gràcies a tots per haver vingut i gràcies també als organitzadors per haver-nos convidat. Avui parlaré d'ecologia profunda. És un missatge insòlit en la societat contemporània, en la societat de masses. No és el missatge que apareix cada dia en els mitjans de comunicació, sigui quina siga la ideologia d'aquests mitjans, que en bona mida tots comparteixen una sèrie de paradigmes que tenen en comú. I el camí de l'ecologia profunda és justament tot el contrari, és sortir una mica del que és el món com el coneixem avui, que no és o no ha estat quasi mai com avui el coneixem, sinó que inclús ara mateix, en ple segle XXI, hi ha altres formes de viure, hi ha altres formes de relacionar-se amb la natura i hi ha altres formes de veure el món i la vida. Abans el que farem serà això, farem una petita xerrada sobre el tema de l'ecologia profunda i l'agroecologia també. Veurem la pel·lícula, que és una pel·lícula molt humil, molt modesta, però que diu coses o com a mínim posa en dubte algunes de les veritats, presumptes veritats del món actual i planteja solucions i després podem debatre el que vulgueu amb molt de gust. Podré rebre totes les vostres crítiques, que és l'habitual quan vaig a parlar per ahí, perquè, com dic, és un missatge complex. No hi ha varetes màgiques de solucions fàcils i tant la pel·lícula com el discurs de l'ecologia profunda és com un cop de peu en l'estómac de les persones, que ens hem acostumat per un costat queixar-nos massa, pensar més en els drets que en els deures i, d'altra banda, sempre tirar-li la culpa o al pare estat o a qui sigui. Abans de començar amb el que és l'ecologia profunda, vull dir-vos que realment què és el que necessita la vida humana per desenvolupar-se. Realment no gaire. O sigui, necessitem aire pur, necessitem també aigua pura, també neta, no contaminada, necessitem aliments variats i suficients
Necessitem també una família, perquè sense família els nadons no es desenvoluparan correctament, hi haurà problemes, de sociabilitat i psicològics de tota mena, però no basta una família, necessitem una comunitat també. I necessitem, per un costat, al nostre entorn un ecosistema madur i, si parlem de tot el planeta, també necessitem un sistema global estable. Tot això que sembla fàcil, que sembla normal, això, ara mateix, tot això està en perill. Molt en perill. De fet, hi ha coses que ja probablement ja les properes generacions ja no les coneixeran. I d'altra banda, nosaltres d'on venim? O sigui, l'espècie humana. Deixant ara una mica a banda el tema espiritual. Venim de societats d'escala humana, de comunitats autosuficients, de comunitats on hi havia un control social de la tecnologia i del món empresarial. Venim d'un món on hi havia famílies unides, extenses, on hi havia avis, oncles, cosins, els avis vivien a casa, no vivien a geriàtrics, per exemple. I venim també d'ecosistemes madurs i d'un ecosistema, diguem-ne, global estable. I també d'economies locals. Doncs aquí, realment, en la meva humil opinió, però que és una opinió compartida amb la majoria dels líders de l'ecologisme dels darrers 50 anys, des d'Edward Goldsmith, Bandana Shiva, Hossein Nas i molts d'altres, o José Bové, per exemple, tots coincideixen en que aquesta és la fórmula que pot garantir una certa salubritat pel planeta per les properes generacions. Si no hi ha societats d'escala humana, si no hi ha comunitats autosuficients, si no hi ha la pràctica de l'agroecologia, si no hi ha famílies encara que resisteixin a l'atomització social, si no hi ha ecosistemes madurs i un ecosistema global estable, la vida humana, especialment al planeta, està en perill. Si a això li sumem la crisi climàtica, si a això li sumem la 6a extinció que ja ha començat i que va a un ritme insospitadament vertiginós, si a això li sumem l'aparició de pandèmies cada cop més perilloses, doncs està clar que si tens una mica d'humanitat, si encara et queda una mica de sensibilitat, alguna cosa tindràs que fer. Perquè el que no podem fer és esperar que, per un costat, la classe empresarial i per un altre costat, la classe política, sigui quina sigui la seva ideologia, vagin a resoldre aquests problemes, quan han estat ells que han creat aquests problemes. Perquè una de les coses sobre la que cal reflexionar és que realment el sistema és el problema. És a dir, no hi ha la possibilitat de seguir creixent econòmicament. És impossible. No hi ha 5 planetes, només hi ha un. I tenim que tenir clar que si continuem a
explotant els recursos del planeta per una minoria, això comporta la misèria i la fam i la destrucció de moltes societats a la resta del planeta, no? Llavors, l'ecologia profunda i l'agroecologia com una de les posades en pràctica d'aquesta, no diré ideologia, perquè no és una ideologia, sinó és una cosmovisió, una forma de viure, quasi diria una forma espiritual d'entendre el món, no? Doncs cal prendre solucions, o sigui, cal passar, com jo dic, a la no-acció, no a l'acció, perquè cada cop que l'home, que l'ésser humà passa a l'acció, la caga, no? Ja vam veure el que va passar amb els comunismes i amb tot tipus d'ideologies humanes en els dos segles. Cal passar una mica a la no-acció, no? A tornar a contemplar el món com ho faria un místic, com ho faria un poeta o com ho faria un nen. Amb uns ulls, que en català no sé com es diu, en castellano seria con los ojos del asombro, no? De tornar a veure el món i la vida en general com quelcom sagrat. Perquè ha estat la destrucció, ha estat l'endiosament de l'ésser humà modern, de la modernitat, el que ens ha portat fins aquí. Llavors, ara ja parlo una mica d'ecologia profunda. Hi ha dos tipus d'ecologia. Una és la heterotèlica o reformista, que, per exemple, si posem un exemple, la càries. Hi ha una pandèmia de càries a tot el món. Què fa l'ecologia reformista? Doncs crea una aparatologia i una classe social, que són els dentistes, jo els dic sacamuelas, que intenta minimitzar aquest impacte. Però què faria l'ecologia profunda? La veritat és que nosaltres sabem ara mateix per què existeix aquesta pandèmia de càries. Podria parlar d'altres pandèmies, d'altres històries, de grans problemes als que s'enfronta la humanitat. L'ecologia profunda va a l'arrel del problema, a l'arrel per exemple, en el cas del càncer, hi ha moltíssima gent que està patint aquesta malaltia, amb una, jo diria, quasi absoluta, vull dir que els estats estan mirant cap a altre lloc, però nosaltres sabem per què és tot això. Per un costat hi ha una exposició brutal de l'ésser humà a tot tipus de pesticides, additius, productes nocius que són completament legals. I com és possible que aquests productes que són tan nocius per l'ésser humà i que provoquen tot tipus de malalties, també infertilitat o per exemple, disrupcions hormonals de tota índole, com és possible que aquests productes siguin legals? Això no passaria a cap societat on hi hagués un mínim d'ètica. L'ecologia profunda va a l'arrel del problema i prohibiria tots aquests productes. Perquè si les empreses tindrien que demostrar abans de llançar un producte al mercat que és completament nou. Tindríem que fer valer el principi de precaució. Si aquest principi de precaució no existeix, aquest producte no es pot. Però vivim en una societat
que viu completament d'esquenes a aquest món i el que fa no solament és llançar aquests productes al mercat, sinó que hi ha tota una, jo diria que una conspiració de mitjans de comunicació, de polítics, de científics que estan a sueldo de determinades empreses i estats que ens fan veure que les solucions que necessita el nostre món són tecnològiques, però això no és veritat. Perquè, per exemple, quan desapareix una llengua, no? Nosaltres aquí els catalans ho sabem bé, això, no? Si desapareix el català, per exemple, hi haurà una màquina que faci que encara pugui sobreviure? Doncs no. Quan desapareix un ecosistema, quan desapareix un riu, quan desapareix una espècie, hi ha màquines que puguin... Ara s'està dient, per exemple, que pel tema de la crisi climàtica faran com una mena de tontos gegants. O sigui, tot això són unes bestieses increïbles. Un altre exemple, no? O sigui, el senyor que va inventar el DDT, que és un dels productes més nocius que ha conegut l'espècie humana, li van donar el Premi Nobel. I al cap de 5 anys, aquest producte, només en 5 anys, va causar una destrucció que fins i tot qualsevol persona que ara mateix ens faríem uns anàlisis de sang, sortiria que portem DDT a la nostra sang. Però aquest tio li van donar el Premi Nobel. O sigui, tots els mitjans, la classe política, la classe acadèmica... O sigui, en quin món vivim, realment, no? Com és possible que un producte tan nociu no hagi passat uns protocols de control d'aquesta nocivitat? Podria parlar de molts altres pesticides, herbicides, additius, tot tipus de... Per exemple, en el tema de la càries, els empastes aquest de mercuri. O sigui, jo, per exemple, vaig un dia al dentista i dic, no em posi empastes d'aquests de mercuri. I em diu, no, però si es poden posar, és que són legals. Dic, bueno, sí, serà legal, però moral no ho és. I a més, si vostè busca una mica d'informació, la informació que no sigui de la pròpia empresa que fabrica aquest producte, doncs veurà que hi ha molta gent, molts científics, no bojos, no gent indocumentada, sinó gent molt preparada que posa en tela de judici que aquests empastes no tinguin conseqüències en la salut de l'usuari. És a dir, que l'ecologia profunda busca aquest anar a l'arrel del problema per tal de garantir que les properes generacions puguin viure amb un mínim de garanties de dignitat, que ja ho veurem, perquè tal com està la cosa no ho sabem ara mateix. Les prioritats de l'ecologia profunda doncs són aquesta: la localització de l'economia, el control social de la tecnologia i de l'activitat empresarial, cosa que d'això no parlen ni siquiera la gent que és molt d'esquerra. O sigui, com si les empreses, els científics no tinguessin una responsabilitat en tot el que està passant avui mateix, amb els nostres ecosistemes, amb la salut de les persones. Busca això, l'ecologia profunda, el risc zero en activitats humanes, siguin tecnològiques, siguin econòmiques o siguin empresarials. I també busca un decreixement econòmic, perquè, com deia al principi, és impossible continuar creixent econòmicament si
sense que això tingui unes conseqüències negatives, tant en la salut de les persones com en la salut dels ecosistemes i en les economies de totes les persones de tot el planeta, i especialment de les persones més vulnerables. La pel·lícula que ara veurem planteja una mica aquesta no acció, que no significa no fer res, no significa no fer res, significa no continuar caient en les mateixes errades que han caigut els moviments ideològics de les darreres dècades. És a dir, sortir en bona mida del que és el paradigma antropocèntric i tornar a veure la natura des d'un punt de vista espiritual. Jo ja sé que quan es parla d'espiritualitat, la majoria de la gent ja li agafa com una mena de el jamacuco, no? Per què? Perquè hem viscut durant molts anys sota aquesta història del francocatolicisme, però és que l'espiritualitat no és això. De fet, això és tot el contrari que el tema de Franco i el catolicisme i els dictadors sota el palio i tot això. O sigui, l'espiritualitat és una altra cosa que han manipulat extraordinàriament i que l'espiritualitat més essencial i més primigènia és aquest retornar a una vida en harmonia, en gran mida amb la natura. Perquè la natura també és la creació. Si no hi ha harmonia amb la natura i més encara, si no hi ha harmonia amb tu mateix, com és possible que hi hagi harmonia amb la natura i amb la resta? De fet, el desastre social absolut que estem vivint actualment, com per exemple els ancians, els geriàtrics, que això de la pandèmia ha mostrat una cosa que la societat catalana, espanyola, occidental, europea passava de puntetes sobre el tema. Però és que, a veure, aquí sí que és deixar els nostres ancians en mans de professionals. Si no és que hi ha una raó de pes, com una malaltia molt greu o el que sigui, però això en cap societat del món, inclús fins ara, passa, no passa. Només passa en un món que es diu a si mateix civilitzat, però que ha perdut completament l'harmonia amb la vida. I que sota l'excusa de la comoditat, dels drets de no sé què, s'estan cometent les majors barbaritats. Que si nosaltres passéssim en els nostres avantpassats i en algunes societats tradicionals i els diguéssim, mira, en el segle XXI passarà això i això i això i això. Ens dirien, no, això és impossible. És impossible que caiguem tan baix. Doncs això, les formes d'activisme personal d'aquesta no acció, però que sí que és acció, perquè per un costat és un activisme però no ideològic, sinó una forma de viure, i per una altra qüestió és una visió espiritual, comporta l'alimentació ecològica, local, de temporada, pròpia si és possible, més vegetal que animal també. Recordo que només a Catalunya hi ha més porcs que catalans. I a més, la pasta no se l'emporten els catalans, se l'emporten les empreses d'Holanda que engreixen els porcs aquí, contaminant les nostres aigües, les nostres terres, tot això. O sigui, tampoc es parla d'això en la política general que apareixen els mitjans de comunicació i tot això. Però al mateix temps, més enllà de l'alimentació i de la salut natural i de tot això, també
aquest activisme també comporta l'intent, malgrat totes les dificultats que tots coneixem, de mantenir les famílies unides, de salvar l'aire, de tindre un comportament el més ètic possible en totes les vessants de la vida. Per exemple, jo al·lucino moltes vegades. Volem salvar les balenes de l'Àrtic, cosa que és fantàstic. Però i els nostres fetus humans, què passa? Pensem que no tenen sentiments, que són una mena de foruncles que es poden extirpar sense cap tipus de conseqüència ni psicològica, ni física, ni espiritual, ni emocional. O sigui, això tampoc solament passa en la nostra societat, en la societat del segle XX-XXI. Mai s'havia arribat a aquestes idees tan devastadores. No hi ha per la natura, sinó inclús per la pròpia societat humana. L'autogestió de la salut també és una forma d'activisme. Veiem virus ara per tot arreu. En aquest tema seré molt prudent, perquè es té que ser prudent en aquest tema. El que sí sé, malgrat més enllà de tot el que està passant, és que no solament emmalalteixen els virus, també emmalalteixen les formes de viure, el que tu estàs menjant, com tens el teu sistema immunitari. Si t'estàs barallant contínuament amb el teu marit o amb la teva dona o amb els fills i si no tens una vida ètica, si no tens una vida harmònica, si a més menges coses que no menjaria ningú en una situació normal, és normal que tinguis un sistema immunitari completament pectal. Llavors què? Ve qualsevol virus i fa la seva feina, que en el cas de tindre un sistema immunitari més o menys una mica apanyaico, doncs no tindria aquesta conseqüència. I també, en aquest cas, també vull dir que en el tema aquest de la no acció o de l'activisme més espiritual, també tenim que tenir cura de quina és la nostra economia. D'això tampoc parla. Ni les dretes, les dretes, per suposat que no, però tampoc a les esquerres. Tenim que tenir fonts d'ingressos perquè això és necessari en la societat moderna, però que siguin ètiques. No podem tenir una doble vida. O sigui, si estem defensant una cosa per un costat i estem treballant en activitats usuràries o especulatives o brutes, doncs això tampoc va... Aquesta guerra contra aquesta destrucció comença en nosaltres mateixos. I finalment, abans de veure la pel·lícula, el que vull dir és que ja la modernitat ha comportat una lletjor, una frialtat. Ha destruït la natura, tot allò que era harmònic, tot allò que era bell, que era fermós, ho ha destruït. Però també ha creat una societat humana inharmònica on la distorsió s'ha convertit en una mena de regla a seguir. Per exemple, en el món artístic, quan més cafre siguis, millor. Inclús pel públic li agradarà més. O sigui, això és algo que tampoc havia passat mai en cap societat tradicional, on l'artista, més enllà de l'activitat artística que feia, era un exemple a seguir pels seus comportaments, per la seva ètica, perquè tenia cura de la seva família, dels seus fills, dels seus nets, de tot això.
En el món modern és tot el contrari. O sigui, l'artista, sigui home o dona, quan més cafè sigui, més un exemple i els mitjans de comunicació més cas li faran. No? En aquest món, com dic, i com mostra la pel·lícula, en què, com dic, és molt modesta i molt humil, però planteja problemes i reflexions, el camí de la recerca de la bellesa, ja sigui a la natura o a l'activitat artística, ja és de per si una forma d'activisme. Perquè el que vol la modernitat és que tots estiguem malalts de lletja. I aquesta recerca de la bellesa significa posar límits, posar portes a aquesta invasió que ha aconseguit la modernitat, que hi ha tantíssimes coses que són bàrbares, ja han passat a ser normals per nosaltres, o com a mínim per la majoria de la societat. Doncs veiem la pel·lícula, que és una pel·lícula dura. El director és un noi de 17 anys, molt fan de Tarkovsky, de Sorrentino, d'Akira Kurosawa, i ell, diguem-ne, ha convertit en imatges totes aquestes reflexions. I després, m'ataqueu tot el que vulgueu. Si voleu comentar alguna cosa, el debat està obert. O us heu quedat ja totalment apagats. Endavant. Jo estic acabant de 4 generacions. Els meus avis, els meus pares, aquestes 4 generacions, que la generació dels meus avis farà servir 60 anys, 70. La meva mare, que és la que va morir, farà servir a la 92. La meva no ho sé, no ho veig, i els que no res tampoc. Penso que en part de tot això, doncs, ha sigut també en part gràcies a la seva gent, el progrés, la qualitat, el coneixement, de la medicina, de la tecnologia mal expresso, perquè moltes generacions antigues, clar, que tenien una limitació aquí, no es podia pas queixar perquè tenien bastant, però tenien uns treballs molt cursos, molt clau, la feina molt feixuda. Han sortit unes vacunes, que potser si m'haguessin vacunat de la roba o una altra cosa, no sé, que anaria a córrer a la roba que t'acaba, no? I amb això el que vull dir és que la humanitat, amb el transcurs del segle, amb l'estudi de la medicina, de la tecnologia, que es faci, les coses s'han arribat on s'han arribat. I si es mira la història de la humanitat, sempre hi ha hagut cada una de les seves fases històriques, la seva problemàtica, des del punt de vista sociològics, religiosos, la necessitat del ser humà de solucionar els problemes que tenim físics com espiritual, va crear unes societats petites autosuficients, amb gent espiritual i els primers hechiceros, que això no va retirar religions, les tipus de religions. Aquesta va convertir en fenòmens socials, el secularisme, el socialisme, que actualment s'ha convertit en fenòmens financers, perquè sobretot les finances són
Per tant, jo penso que sí, que tot això és correcte, que són les coses i no entrar en la dinàmica perquè tenim normes fantàstiques de gestió, tomàquet de cosa de pou, però pregunta, porta aquest, tot això, la banda de cabres, no sé si hi ha més, és suficient per l'aplicació d'aquesta reunió? Vale. Responc per l'ordre cronològic. Bueno, sí, però el que vull dir que jo estic en desacord en totes aquestes pesticides, en aquestes tecnologies destructives, elements d'aquests abusos, d'aquest sistema urbanístic massificat que no l'entorn, aquesta destrucció de l'entorn amb plan d'explotació, doncs clar, m'hagués superior, ara som uns 8.000 milions de persones. Els recursos s'acaben. Potser el que està passant és que la humanitat està creixent d'una forma geomètrica terrible. Vale, doncs aniré responent mica en mica, no? O sigui, vostè ha comentat el tema de les pagues salarials i en certa forma té una part de raó, jo no dic que no. Però també és veritat que la majoria de persones que emmalaltien o morien en el passat no tenien, era una que no tenia res a veure amb el tema de la salut i sí amb el repartiment de la riquesa, que no és el mateix. No és el mateix morir-se d'un càncer que morir-se de fam. I si tens fam i no menges adequadament, també seràs vulnerable a les malalties. El tema de les vacunes. Aquí hi ha una gran quantitat de mites que estaríem setmanes parlant. Però un dels mites que ha aconseguit inculcar la indústria farmacèutica en la societat és que, gràcies a les vacunes, han desaparegut moltes malalties que abans feien un gran mal a la humanitat. Això també és cert només en un petit percentatge, perquè la veritat és que moltes de les malalties que han desaparegut perquè les condicions d'higiene i de la societat han canviat dràsticament. Perquè ara la gent ja no veu d'un pou que està contaminat amb aigües fecals, per exemple. O sigui, jo no dic, i sobretot, l'ecologia profunda no està en contra del coneixement, això per suposar. El que passa és que sí està en contra d'un coneixement que està al servei d'empreses i al servei d'estats. Si aquest coneixement està a favor de la vida i està a favor de la humanitat i a favor de tot allò que sigui bo, això no hi ha cap problema, però tu ara mateix ves a qualsevol universitat. O sigui, qui paga els treballs científics? Qui els paga? Es paguen les empreses. La majoria de científics avui en dia estan a sou d'empreses. Aquesta és la realitat. Ens agradaria pensar que la universitat era allò que hi havia en un principi, que era allò d'Hipòcrates i no sé què, i una filosofia ètica. Això no té res a veure amb la realitat avui. I d'altra banda, també vull dir, això de viure més, en certa mida, estic d'acord, sí, però no del tot. Per una banda, perquè a la Índia, a la Xina, a molts llocs del món, tenim notícies de que fins fa molt poc la gent vivia 100, 120, 130 anys. No, això no és una opinió. O sigui, jo procuro no emetre opinions. Clar, no tothom. Evidentment. Sí, clar, aquí està la qüestió. Perquè ara mateix, quina qualitat de vida és la majoria de persones que estan a les residències geriàtriques? Val la pena viure així? És una pregunta, per mi no.
viure menys per no arribar a això, sinó simplement de viure en una societat en què la persona gran té una validesa a la societat, té una importància, té una estimació, la seva opinió és important, l'estimen, els nets, la família, els fills. Això ja pràcticament ha desaparegut a la nostra societat. Aquí encara ens salvem una mica perquè tenim aquesta cosa una mica ràbia que, és Alemanya, és Anglaterra, o sigui, no... És un ritus continu d'exaltació de la joventut, de la perfecció corporal, això ho veiem cada dia a la televisió, no? No és una opinió, és la realitat. Llavors, l'ecologia profunda no està en desacord amb la ciència, però amb una ciència que estigui a favor de l'ésser humà i de la vida, no que estigui a sobre de les empreses, que és el que està passant avui en dia. Aquesta és la meva opinió, i procuro no fer opinió, sinó basant-me en... Si tu veus els estudis que publiquen avui en dia les universitats, veus que al final de tot, pum, vale. No sé què, no ho sap. Perquè són les empreses que tenen calés per pagar aquests estudis, perquè aquests estudis són molt cars. I això està malament. Està malament perquè si tu encarregues un estudi, està clar que tu... Si no hi ha mitjans per poder fer aquest estudi, si tu encarregues un estudi, està clar que tu ja estàs manipulant l'estudi. Perquè si tu ets fabricant de paraigües, tu què vols que pogui? Perquè no faràs un estudi perquè no pogui. O sigui, hi ha un interès molt concret i molt determinant i molt fèrtil en tot això. Aquest mite de que la ciència és algo neutral, això avui en dia ja no s'ho creu ningú. No, el que passa és que jo crec que si la ciència no existís l'evolució de la tecnologia, la ciència tecnològica vessant, encara estaríem fins com la tecnologia. Vull dir, el servei dels avançaments té que ser, perquè és que si no la voluntat no s'hauria. I jo no soc expert en temes d'això, però sí que els problemes d'aquests de salut dels seres humans, hi ha dos focus molt importants. Un són genètics, que genèticament estan transmessant generacions d'això, i una altra part molt important són bacteriològics, bactèries, de virus, etc. Tot això està a la humanitat. Avui en dia... I si has estudiat tot això, ara hi ha una pandèmia que... Avui en dia, la principal font de malalties de la humanitat no són ni genètics ni bacteriològics, són ambientals. Aquesta és la realitat. O sigui, és l'exposició al medi ambient, tant social com ambiental, el que ens fa el malaltí o no. La possibilitat de que vostè tingui un càncer de tipus genètic és molt petita. Ara, si vostè fa això i allò, això, llavors la probabilitat és molt gran. I si treballa en un lloc amb una vida, molt més gran encara. I si a la seva casa hi ha gas radon, encara més. O sigui, que, insisteixo, hi ha una sèrie de... Però vull dir un altre cop, no estem en contra del coneixement. El coneixement és bo en si mateix. Però en mans de qui està aquest coneixement? I després hi ha tecnologies que poden ser més o menys neutrals. Però hi ha moltes tecnologies que per se són molt nocives, com la indústria nuclear. Vostè podrà dir-me, és que amb la indústria nuclear podem fer dues coses. Fabricar una bomba atòmica que anirà sobre una població innocent o subministrar llum en un hospital perquè es curi la gent. Vale, correcte, però perquè no subministrem llum a l'hospital d'una manera que sigui neta, que no comprometi la destrucció de les properes generacions? Sí, vostè mateix ho està dient. Hi ha uns avenços tecnològics tan grans
que podem estalviar-nos això. Ara, què passa? Que aquí hi ha molts interessos. Hi ha molta gent que té les butxaques i les comptes corrents molt plenes perquè, diguem-ne, que no els interessa que, diguem-ne, es fabriqui una energia neta. I així, com en el cas aquest, en el tema de l'alimentació, també ens diuen no, clar, els transgènics són la solució perquè a partir d'ara podrà menjar tothom. Quan és el contrari. O sigui, els llocs on hi ha agricultura transgènica és els llocs on hi ha més fam, perquè s'han destruït els sistemes agraris populars que donaven de menjar a tothom i s'han creat uns sistemes on ja no hi ha camperols, sinó alguns treballadors agraris a sou de grans empreses que fabriquen per l'exportació. I tots aquests calés, com en el cas dels ports que viuen a Catalunya, es van fora, no es queden. Llavors, això ens interessa? No, això només interessa a una petita minoria del món. Per què tenim que transigir amb això? Jo no ho entenc. Més preguntes? La pregunta m'ha respost si era autosuficient amb el que tenia l'alimentació. No, és evident que avui en dia arribar a un sistema alimentari que sigui el personal o familiar autosuficient, això és pràcticament impossible. Però el que sí que podem és fomentar l'agroecologia local per una economia que també sigui sostenible, que els recursos es quedin, en aquest cas a Catalunya, sense posar en perill el territori per les generacions vinents i, esclar, però en el temps, diguem-ne, més medieval, tampoc una família ho feia tot, però si aquest fa l'oli, aquest fa el pa i aquest fa el... O sigui, podem construir un país o una zona regional o que sigui, que sigui més autosuficient, perquè és que ara no som gens autosuficients. Ara, el peix ve de l'Àrtic. Les pomes venen de Xile, el raïm ve de la Xina o vés a saber d'on, quan aquí tenim una agricultura fantàstica i uns productes que se'n van a Europa. Només a Anglaterra, cada any, s'exporta la mateixa quantitat de carn que s'importa. O sigui, és que és una bogeria. O sigui, exporten, jo què sé, 1.000 milions de tones de carn i importen les mateixes. No seria ben normal menjar-les a casa i que no aquest tràfic que comporta tants desastres de tipus energètic que causen CO2 i altres gasos que estan provocant la crisi climàtica. És a dir, és que la nostra societat, tot o quasi tot, no té sentit comú, és absurd. Només respon a interessos econòmics d'una minoria que viu molt bé, mentre una part important de la població, aquí encara, perquè hem lluitat durant molt de temps per aconseguir una sèrie de drets. Però parlem de Palestina, parlem de la unitat de l'Àfrica que pràcticament fins fa 30 anys es tractava com si fossin orangutanes o el que sigui. És una societat depredadora, molt depredadora, i aquesta depredació li tenim que posar límits. I la forma de començar a posar aquests límits és començant a posar en tela de judici aquelles coses que fins ara ens havien venut, que creien que eren sacrosantes veritats i que resulta que vas mirant, va passant el temps i ja no eren tants, ja no són tan santes veritats.
I no solament això, sinó que moltes vegades són mentides. Mentides fragants. Com el tema dels pesticides. Els pesticides és un tema que jo conec molt, perquè he treballat molt profundament en el tema. Durant anys i panys, la indústria química ha fet una propaganda brutal per conformar els agricultors. Però després cal pensar que avui en dia la principal taxa de càncer en temes de professions està entre els agricultors. O sigui que quan tu et fas còmplice del sistema, no estàs a salvo del sistema. Moltes vegades inclús és el sistema és un verdugo que també actua contra tu, encara que tu siguis còmplice d'ell, perquè no et quedi menys. Jo he estat, per exemple, al Penedès, un dia, estava al Penedès, i hi havia un home que estava fumigant la vinya. Va canviar el vent i el tio estava fumigant i li caia tot a sobre. I jo estava aquell dia en el poble i tal, i el vaig veure després i li vaig dir amb humilitat, escolti, no sé quina informació té vostè al respecte, però jo això no ho faria, perquè és un producte perillós. Inclús, si vostè mira el prospecte, veurà que hi ha una sèrie de recomanacions, com posar-se unes màscares, en fi, tal. Em va dir, tu segur que no ets del camp, tu ets de ciutat, no sé què, no sé quantos, no? Sí, és veritat, jo soc de fiscal a ciutat, però jo estic fent aquesta recomanació, vostè pensi el que vulgui. Jo convido a la meva vinya i disculpar-ho. Doncs va, m'he explotat productes minerals naturals o sistèmics. Sistèmics. Però després, quan jo estava parlant amb ell, estava parlant davant de la porta de casa i va sortir la seva dona i em va dir, vingui vostè, i em va dir, vostè té veritat, el meu home no pot dormir des de fa anys, li fa dor al cap, li fa molt mal al cap, té problemes de la pròstata, no sé què, no sé quantes, i tot això ja sabem d'on, perquè no ho tenia fins que va començar a escofetar amb aquests productes. Però el tio que es presenta allà amb una corbata, amb una d'això de productes i tal, no, això és segur, no hi ha cap problema, tenim uns estudis que no sé què i tal. La vella control s'han sopatat des de l'any del comerç. El que passa és que són productes minerals naturals, com pot ser sulfat de coure, que té més campiós, o sofre natural, potser perquè és que si no menjaríem ni obrir una pollera. Per desgràcia, per altres qüestions, fongs i productes que s'han ficat, no només de la vida, sinó les tomateres, perquè molts d'això que jo no tinc res, però bueno. Ja ho saps. Bueno, doncs estàs d'acord perquè no, perquè és que la meva visió no és materialista. És a dir, jo planto les tomateres. Si en trec 20 quilos, fantàstic. Si en trec 18, fantàstic igual. Si els fongs i els bitxos també tenen que menjar, no tenen els seus drets. hi ha un equilibri. No, hi ha un equilibri, estic d'acord. Hi ha un equilibri, tots els col·legues, tota la cadena, com un equilibri. Però ells que tenen el moment, que s'ha de fer tot el que fa, que és abans. I ja demano perdó, ja demano perdó. A veure, té que haver un equilibri. Ni tant la pobresa tan pura cap aquí, ni l'insecticida més bèstia que pugui haver perquè pugui tot això. Perquè és que si no hi ha aquest equilibri, no funciona. I això... Però, escolti, però deixa sola. Si parlarà catalana. Jo vaig a ser persona, no controlaven els boscos, perquè controlats, evidentment, la llenya, uns edificis que se'n deien roders, que feien les caixes de regada antigues, els cigrons aquells que el plàstic se'ls ha carregat, els cigrons aquells de jardí,
el 80% que poden conduir. Però hi ha una cosa que no m'agrada, vale? És aquesta pretensió de que els antics, fa 100 anys, 200 anys, o l'època eren magnífics, espirituals. Jo crec que no, que ara som molt més espirituals i molt més magnífics que no eren abans. Abans hi havia molta gent que vivia fatal, que es moria, i ara, per desgràcia, hi ha països encara, però aquí no. Vull dir que no estic d'acord amb aquesta visió dels primers homes com algo meravellós i pels ara siguin totalment depredadors. I després una altra cosa també. Els investigadors tenen que poder viure. És veritat que s'han de controlar les empreses que fan després amb les investigacions, però és que si no s'investigués, si algú no pagués les investigacions, la gent de la universitat les passa canutes, els que fan investigació, algú ha de pagar. Vull dir que estic d'acord amb els resultats, però no estic d'acord amb l'anàlisi de les coses que fas, no? I després, per últim, jo vinc del món de l'art, no? I, per exemple, aquest any és fa 100 anys que va néixer un senyor que es diu Boyd, Josep Boyd, i cap allà al 50 o no sé, no recordo bé, però té que ser per aquesta 50, 60, màxim 70. Una de les seves obres d'art va ser comprar 7.000 alzines i l'obra d'art era plantar-les. 7.000 alzines, ara s'acaben de plantar les últimes. El problema ha sigut guardar-les en vivers, no sé què, que s'ha d'anar diners perquè es guardessin, perquè, esclar, era una obra magnífica de plantar 7.000 alzines, no? Vull dir que a través de, a partir dels anys 60, 70, sobretot, tot l'ecològic a dins del món de l'art ha tingut una importància fantàstica, no? M'ha agradat veure el cant que feia en plena natura amb ressò de la natura i algun dia parlaven del plan art, o sigui, els artistes que amb productes de la terra fan creacions en la terra per millorar, a la vegada que es millora el sistema, també per purificar, doncs, d'alguna manera amb bellesa tot totes les coses. Bueno, ja he acabat. Són 3 coses que voldria afegir al que tu has dit, no? Doncs, en primer lloc, en el tema dels antics, jo no dic cap assumpte d'idealització d'algun antic. El que sí que és veritat és que qui guanya escriu la història. I aquí a Catalunya tothom coneix bé el que ha passat amb la història. La modernitat també ha escrit la seva història. I el que han sentit és o això o la barbàrie. La malaltia, la pobresa... Això no és veritat tampoc. O sigui, hi ha altres formes de vida. És una mica com el que va passar als Estats Units. Qui són els veritables homes i dones autòctons dels Estats Units? Quina imatge ha donat l'estat democràtic, fraternal, igualitari, autèntics salvatges, que es mataven a si mateixos, que es menjaven els seus fills, tot això és mentida. Només tens que estudiar una mica del que va ser la història. Quan Toro sentado, o bravo assegut, es va enfrontar al setè de cavalleria, no s'enfrontava per tindre democràcia, per tindre un sistema social amb assistentes socials per a les persones que... No, s'enfrontava per defensar
una forma de vida que existia i que havia existit des de fa molts anys i que volien tapar drets. Algèria, el Marroc, tota l'Àfrica, o sigui, el colonialisme ha estat brutal. I el pitjor que ha fet el colonialisme és inculcar la idea a la gent que eren gent atrasada, només perquè no compartien les idees d'una societat, diguem-ne, destructiva. I tu em diràs, bueno, sí, però també es maten entre ells, sí, clar. Però la meitat d'aquesta, com a mínim, la meitat d'aquests conflictes els ha creat a l'home blanc, a l'home occidental, creant, per exemple, unes fronteres a l'Àfrica. Amb la traducció de Josep Riera, aquesta cançó que parla que el poeta rep la visita nocturna d'una noia negra que jo l'he posat de nom Laila. Laila, perquè Laila i Nit tenen la mateixa arrel. Volen dir una mica el mateix. I com la noia és negra, i llavors diu a la boca per al llibre o per parlar-ne, ell veu la lluna plena. I després, quan se'n va, quan s'acomiada, que aquesta també és un mite que pensem que els musulmans són sempre que la dona és submissa i tal, ell descriu molt bé que és la noia que va visitar-lo a la seva boca. Doncs quan se'n va, arrossega una prenda blanca i diu, i és com l'alba, és com la nit quan deixa enrere l'alba. O sigui, aquesta imatge de la noia negra, que arrossega una prenda blanca, com la nit quan s'afuig que comença a aparèixer l'alba.
propera canviem una mica els hàbits, aprofundim en una missió harmònica amb la natura, la família, la comunitat. Molt bé la taxa de molt, Amb alguna sembla que no sigui, no sigui. Crec que